Jo sempre diré que vaig despertar sobre aquesta edat, pot ser un poc més endavant, als 17 o 18. El Covid al principi bé, però després també va ser un moment molt dur. I la veritat és que anar-me'n a Tailàndia sol sí que se'm va fer molt difícil a moments. Tenia l'esperança de que trobés la resposta a la meva plenitud a viure viatjant. Aquests mesos per a mi han sigut un canvi brutal a la meva mentalitat i estic molt content en general. La veritat és que ara mateix estic molt content. Hola, sóc Pau, ja fa dies que no ens veiem. I és que bueno, durant aquest vídeo ja ho entendreu tot. Per què no he penjat vídeo abans? Però lo important és que el dia d'avui comencem una nova sèrie. Com heu vist, serà tipus un diari personal, però aquí fent en vídeo, gravant a través de la càmera. La idea principal és que crec que és molt interessant, sobretot per dos motius, no? Primer de tot és perquè en un futur me farà molta il·lusió tornar a aquests vídeos que estic gravant ara mateix i veure què pensava el Pau en aquell moment, quin recorregut portava. I també per altra banda crec que és molt interessant exposar certes experiències de la meva vida i també certs pensaments que he anat aprenent durant aquest procés perquè a algú li pot arribar a servir, no? Llavors, per aquest primer episodi del diari personal, primer de tot tindria que fer una breu introducció per a tota aquella gent que no em conegui. Olé! Olé! No faré molta èmfasis en la infància ni en quan era més petit perquè crec que tampoc no cal. Però sí que és cert que tinc que dir que jo fins als 16 anys crec que vaig viure una infància i una preadolescència molt guai, molt bonica. Generalment no tenia gaires problemes més que el dia a dia que et podien sortir d'un nen. Recordo que en aquesta època me va marcar molt la PlayStation 3 perquè vaig fer molts amics. La veritat és que en aquella època també els amics sempre estava en els amics jugant a la placeta, a futbol. Després també estava aquí la gent de Tortosa, ho coneixereu més, l'Ebre Escola, un equip de futbol. La veritat és que el futbol m'ha donat molts amics, moltes experiències, he après un món en el futbol. La veritat és que em feia molt feliç, mai destacava molt, però sí que és cert que me defensava en el meu i m'agradava molt aportar a l'equip i sentir-me important de quan no sé, són sensacions que molaven molt. L'escola me va anar prou bé, els estudis també, no tenia gaires complicacions, així que, bueno, generalment bé, no? Però és a partir dels 16 anys quan comença a canviar un poc tot. Jo sempre diré que vaig despertar sobre aquesta edat, pot ser un poc més endavant, als 17 o 18. És com que fins als 17 anys no em va arribar la meva primera etapa bastant dura, diguéssim. Se me van combinar diferents coses, en plan, primer de tot elegir els estudis. Al principi, ho vaig portar bé, però després se me va acumular perquè al segon de batxillerat no m'agradava gens el que estava fent, les assignatures no m'agradaven, me pesava molt tot. Després també se m'han anat juntant altres coses, com un desamor i altres coses, i és com que va ser la bomba explosiva als meus 16-17, el qual va fer que tingués una època, potser un any, bastant dur. I és llavors quan dic que és el meu moment de despertar, no? Perquè després d'haver superat aquesta etapa tan dura, aquest cicle, era molt més conscient de tot, de les meves emocions, de començar a parlar molt més amb mi. No sé com dir-ho, tio, me prenia més seriosament a mi mateix, no sé com dir-ho, simplement crec que s'entén en dir que tenia més consciència amb mi mateix. Continuem dels 18 als 23 fins ara. No em vaig treure el batxillerat al final, vaig tindre que fer una prova de grau superior per entrar a un cicle superior. El primer no em va agradar, però sí que és cert que el bo és que me va portar a Reus, que allí vaig compartir el meu primer pis amb dos col·legues, i la veritat és que Reus me va encantar, la ciutat, me va encantar l'experiència de viure. També vaig estar super a gust amb els companys de pis. La veritat és que van ser 2 anys molt feliços. El primer any a Reus sí que va ser més caòtic perquè veníem del Covid, les coses estaven diferents, les classes eren diferents, que per cert el Covid
al principi bé, però després també va ser un moment molt dur, perquè és això, no? Estava molt perdut, me vaig intentar treure de nou el batxillerat pel Covid, però que va, és que no podia la meva vida amb el batxillerat. I després pues, suposo que em va afectar estar tan tancat sense poder sortir. Però bueno, continua, el primer any a Reus va ser caòtic pues, un poc per això, perquè estàvem tornant a la normalitat del Covid. A part no em va agradar el cicle superior que estava fent, que era gestió forestal, i llavors va ser un any que primer vaig buscar una feina per allí, després vaig tornar aquí a Tortosa a fer un curset mini, i l'any següent ja és més bo, bastant més bo, pot ser un dels anys més bons en els últims anys, i és que vaig començar a estudiar a Tarragona, però seguia vivint a Reus, cosa que és molt important això, perquè aquest segon any a Reus lo vaig disfrutar moltíssim. I també el vaig disfrutar perquè en aquell moment me vaig concentrar en els meus projectes personals, estava molt motivat, tenia moltes ganes d'aprendre, tenia moltes ganes de millorar personalment, tenia moltes ganes de cuidar-me deportivament, de cuidar-me amb menjar, vaig començar a llegir un munt, o sigui, va ser una època que me sentia molt bé amb mi mateix, és que me preguntaven la gent com estava i és que me sortia un molt bé super sincer, perquè estava super bé. També en aquell moment vaig intentar obrir, i bueno, el vaig fer, ho vaig aconseguir, un projecte que era PensatJove.cat, potser algú d'aquí se'n recordarà, o Adolescents.cat vaig començar, i era pues, un portal, una pàgina per als jovens i la salut mental. El guai és que vaig acabar sortint a un periòdic local i també a una ràdio local. Bueno, van ser 2 mesets molt divertits, la veritat. També va tenir un podcast que per allà estarà a YouTube, o sigui, va ser molt guai, una experiència molt guai. Ja el segon any d'aquest estudi que estava fent a Tarragona, la veritat és que tot va anar cap a baix, els estudis mateix, ja classe ja no disfrutava, sí que és cert que vaig fer molt bones amistats i això em van salvar un poc. Vaig canviar de pis, que estava a Tarragona, estava bé, però no era el mateix, estaven desconeguts, al final feia molta vida individual. I va ser un any que me vaig intentar trobar, però estava més perdut, no veia clar la sortida professional del meu cicle, tampoc no veia clar seguir estudiant. Jo és com que me vaig concentrar en... Llavors, en aquell moment, que no tenia tipus respostes, se'm va cruzar el cap com que tenia que viure viatjant. Primer vaig pensant d'anar-me'n a un altre país a treballar, però no me'n volia anar ni per aquí a Europa, ni a Austràlia, ni als Estats Units, o sigui, volia anar a algo diferent, completament diferent, i llavors me vaig proposar primerament tipus fer mochilero per a alguns països, així molt més exòtics. Jo sempre havia somiat anar al sud-est asiàtic. Tenia l'esperança de que trobés la resposta a la meva plenitud a viure viatjant, saps? Perquè sempre és com que he estat buscant alguna cosa i creia que el viure viatjant me donaria les respostes, com que me desapareixerien els problemes. Sé que no, però m'entens, no? En plan, com que era la resposta a tot, no? Viure viatjant, i és com que m'ho vaig quedar molt al cap i necessitava fer-ho sí o sí. Llavors, quan va acabar aquests estudis, me'n vaig anar al nord d'Espanya a treballar de fotògraf a un surfcamp, i llavors, després d'això, que és l'any passat quan tenia 22 anys, la meva primera idea era anar-me'n a Marroc. Però justament quan estava a punt d'anar al Marroc, 2 dies abans, van haver aquells terratrèmols tan forts al centre-sud de Marroc, cosa qual, pues, evidentment, no vaig acabar anant. I llavors, ante aquesta situació, és com que tampoc no tenia molta pasta per anar-me'n lluny, com el sud-est asiàtic, així que me va sortir l'oportunitat d'anar-me'n a Barcelona a treballar i viure amb col·legues, amb diferents col·legues, i bueno, van ser 6 mesos que me vaig animar. Realment és una bona experiència, però també va ser una època difícil al final. M'havia menjat molt la roda esta viciosa que ens passa a molts de nosaltres, que comences que no t'apetis fer les coses, deixes de fer coses, cada vegada te costa més aixecar-te, cada vegada te costa més anar al treball, cada vegada te costa anar al gym, de cop te deixes el gym, de cop te deixes l'altre, i acabes sol treballant, arribant,
que vols dormir, jugant a videojocs per distreure't i poca cosa més. No? Vaig acabar així, molt cremat, realment, i necessitava sí o sí un canvi a la meva vida, necessitava algo molt diferent. Bueno, i al final és que a Barcelona vaig veure pues, una oportunitat també per saber com era viure i treballar a una gran ciutat com Barcelona i també per ahorrar. I una vegada pues, que van passar els 6 mesos ja tenia certs diners ahorrats, necessitava fer el canvi aquest que vos he dit abans i vaig decidir ja fer el pas de viatjar. Me'n vaig anar sol a Tailàndia durant 30 dies, en plan mochilero. El primer dia que vaig arribar a Tailàndia ja vaig flipar en el sentit de... Al principi dic, uau, estic a puto Bangkok, agafant una tartana d'autobús. Això m'emocionava molt per a bé, no? Però quan vaig arribar cap a l'hotel, el primer hotel, me va fer un bajón, suposo, de tot el cansament anterior, de també que estava un hotel de merda, però és que de merda, però molt basura, feia una pudor... Vamos, va ser una carta de presentació molt dura, que no me l'esperava, fins que vaig decidir canviar d'hotel i me vaig tranquil·litzar i el dia següent ja va començar també lo bo, me'n vaig anar als bons jocs de Tailàndia i tal. Tinc diversos vídeos a Instagram sobre el viatge a Tailàndia, me faltaria un vídeo més, però més o menys allí podríeu veure tot el viatge complet. I la veritat és que anar-me'n a Tailàndia sol sí que se'm va fer molt difícil a moments, però... I molts moments, o sigui, més moments de lo que m'esperava. Moments que me sentia sol, moments que, claro, estàs tot el rato sortint de la teva zona de confort. Ara tens que agafar un bus a un lloc que no saps ni on està. Tens que agafar un taxi allí. Estava sortint de la meva zona de confort cada puto moment. I això per a mi és molt dur, perquè m'agrada molt tindre la meva zona de confort, m'agrada molt tindre el meu lloc, el meu espai, la meva intimitat i gaudir-la d'ella. I això a Tailàndia molts de dies no ho podia tindre perquè també al final anava a estos hostals que compartís habitació, que, a veure, que el primer, per exemple, hotel està mal, molt mal, però la majoria d'hotels van estar bé, realment, vull dir, dins el que cap bé. Crec que faré un vídeo a part explicant tot Tailàndia perquè és que hi ha molt que explicar, no? I crec que també pot servir per a certes persones per a programar-se el viatge. Jo simplement vos ho dic que val molt la pena, és un país super segur, és un país super fàcil de viatjar, hi ha transport públic a punta pala, hi ha moltes connexions d'avió, o sigui, no hi ha cap problema per viatjar dins del país i és molt fàcil. I bueno, en aquells mesos sí que és cert que vaig tindre experiències inolvidables, com per exemple vaig anar al final això a Koh Tao, una isla així, és que paradisíaca seria, vamos, a fer un curs de buceo, de busseig en espanyol. Van ser 3 dies espectaculars, el busseig me va enamorar i també altres moltes experiències com anar dins de la selva de Tailàndia amb un guia local, dormir per allà al mig de les muntanyes, donar de menjar als elefants, o sigui, experiències inolvidables, inolvidables, però me va fer molt que pensar, molt, molt, molt. En aquests mesos com que me vaig donar compte que per una part viatjar m'agrada, m'encanta, però no me vull dedicar a viure viatjant explícitament. Aprecio massa tindre el meu espai, com he dit abans, aprecio massa tindre la meva intimitat, les meves coses. I sí que és cert que ho podries fer d'una forma viatjant, però no és el mateix, perquè és que també al final tinc aquí els meus i li dono molta importància a això. Però va ser un mes per a conscienciar-me un poc, no? En plan, portar mesos, inclús algun any, pensant que la meva via d'escape als problemes a tots seria viure viatjant, vaig veure que no. Perquè, clar, si això ja falla, me falla tot el meu pla, no? I va ser un moment molt de pensar les coses que m'importen realment, que vull un poc, però més seriament, no? D'una forma més madura, no sé com dir-ho. Plantejar-me la vida d'una forma més adulta, diria, és que no ho sé. I ja vos dic, jo tenia que continuar viatjant, anar-me'n a Vietnam, però justament el dia que tenia que agafar el vol a Vietnam vaig dir no més, i estava cansat de sentir-me tan sol. Sé que havia fet amics i tal, però no sé, és que van molt, en plan,
venen i se'n van molt ràpid, saps? És també desprens molta energia coneixent a gent allí. I és com que també necessitava un poc tornar a les meues arrels, per dir-ho d'alguna forma. Havien canviat molt les meues prioritats i les meues necessitats, diria. Sempre me'n recordaré perquè el vol de tornada estava en una llibreta apuntant com un boig tot el que volia fer a l'arribada a Tortosa, totes les meves noves prioritats, el que li volia dedicar més temps, menys temps, el que li volia donar més importància, per exemple, pues bueno, els diners, jo què sé, els diners no li havia donat molta importància, li continuo no donant molta importància perquè no li vull donar molta importància, però sí que és cert que necessito ahorrar per a fer certes coses que vull fer. Després he volgut prioritzar diferents projectes que aniran sortint a la llum, en aquest vídeo ja ho explicaré tot, però bueno, un projecte és continuar amb aquest canal, sí que d'una forma més hobby. I bueno, vaig arribar a Tortosa, com vos he dit, amb els pensaments canviats, amb els ideals canviats, i amb un objectiu clar, no? En plan de... Vale, he provat moltes coses durant aquests últims anys, totes les coses he arribat a la conclusió de que no m'acaba de ser feliç, o sigui, és com que vaig sentir, vale, tot el que he provat no m'ha fet feliç, els primers mesos m'ha donat molta motivació, els primers moments, però després sempre he decaigut i és com que el meu principal objectiu quan arribava a Tortosa era no decaure, o sigui, sabia que estava a la meva mà de que no me tornés a passar el mateix, m'explico un poc. Sempre també m'havia passat un poc el que me va passar a Barcelona, que és com que deixes de fer coses, te deixen de motivar les coses, i creia i crec que sobretot era per falta de voluntat, no per el lloc que estés ni res d'això. I pot semblar una tonteria el que estic dient, però per a mi va ser molt revelador, diria. Bueno, i ara ja que he explicat un poquet breument tot el meu passat, sí que és cert que m'he concentrat en els últims anys, crec que són els més importants. Ara ja fa 3 mesos que estic a Tortosa, estic treballant al Decathlon de Tortosa. Estic content perquè també he aconseguit ja un contracte fixe. La veritat és que aquest estiu m'ho he currat molt, he volgut esforçar-me molt. Continuo pensant que me vull esforçar amb la feina, m'agrada fer les coses bé. Però han sigut uns mesos on he complit amb la meva paraula des de quan me'n vaig anar a Tailàndia. Me vaig fer unes prioritats, me vaig fer uns objectius i els estic complint. Me volia cuidar més físicament, m'estic cuidant més físicament i no ho he deixat de fer-ho. És més, cada vegada me motivo més. Volia també concentrar-me amb la feina per fer-ho bé i així poder aconseguir més ahorros, ho estic fent. I també després l'altra rama que tenia molt important era començar certs projectes que tenia moltes ganes. I ho he fet. A dia d'avui, quan estic pujant aquest vídeo, segurament ja s'ha pujat el primer vídeo a un altre canal, Paustopia, us ho deixaré a la descripció. És un canal que ja està més ambientat a arribar a tot el món. El meu somni és inspirar la gent i poder viure d'inspirar la gent em molaria molt. Sé que per alguns pot semblar una tonteria, un canal més, un canal menys, doncs per a mi té molta importància. I després també el segon projecte que estic fent i que també estic molt il·lusionat és que he obert una pàgina que es diu odiseamental.com. Ara mateix és principalment un lloc per les reflexions, que en un futur vull que sigui molt més gran això, no? Però bueno, ara lo important era crear i començar a poc, estic content, però per ara és un principi i és el més important que volia fer és prendre acció. Perquè a mi un dels meus problemes més grans que ha sigut a la meva vida i que a vegades me continua passant és que penso a vegades massa, sobrepenso les coses i no prenc ninguna acció. I és com que últimament he après molt a igualment, encara que no tinc les coses clares, prendre acció, no? I este projecte és un clar exemple, és el principi d'Odissea Mental, però crec que puc acabar fent coses molt grans amb la marca. Després també té un espai, un fòrum, és un espai per a que la gent pugui escriure les seves pròpies reflexions. Aquests mesos per a mi han sigut un canvi brutal a la meva mentalitat i una de les coses, per exemple, de que m'ha canviat tant la meva mentalitat estos últims mesos és com m'imagino jo el meu futur. Jo abans, fa un any, 2 anys diguéssim, millor, me veia com una persona super exitosa als ulls dels altres, jo què sé, lo típic, no? En obrir una empresa, m'imaginava molt l'èxit rodejat dels diners i de lo material, aunque sabia que tampoc el material era lo més important, però bueno, me veia
una persona així, no? I ara, si m'imagino el Pau del futur és completament diferent. Una persona gens materialista, no? Que simplement li importa tindre el seu espai, fer les coses que li agraden, no tinc de pressa per les coses, disfrutar d'estos petits moments, com ara mateix gravar aquestes coses i estar en Dana, Pixel aquí detrás, tranquil, parlant. Ho estic disfrutant molt i m'esforço també a disfrutar molt, no, d'aquestes coses, perquè, per exemple, abans de fer-ho, ara fa un moment me feia un poc de peresa, però este petit esforç val la pena. I estic molt content en general. La veritat és que ara mateix estic molt content. Vinc de 2 setmanes duretes, però estic molt content igualment. Ara ja porto de nou esta setmana que he reprès tot el que estava fent anteriorment i estic molt content. Encara que tingui certes obligacions que no voldria tindre, però estic fent el camí per en un futur viure com jo realment vull, no? Almenys ho estic intentant. Jo no sé com acabarà tot això. Potser ara mateix m'està veient el Pau de 40 anys i no hagi passat res de lo que jo vull que passi. Estic disposat a acceptar les coses siguin com siguin mentre jo hagi fet l'intento de aconseguir el que vull. Almenys aquella Pau la tindré. I bueno, més o menys ja el primer capítol d'aquesta sèrie ja acaba. En aquest canal sí que vull continuar penjant vídeo, però més d'aquest estil, parlant a la càmera, fent coses que m'agraden molt, sense la intenció de que sigui tendència, sense la intenció d'aconseguir números, sense la intenció de viure d'això, simplement per puro hobby, no? I bueno, ja estaria. No sé què us ha paregut aquest primer episodi, si has arribat a estar aquí de puta mare, això vol dir que t'he entretingut lo suficient. Així que és tot. Ara mateix no tinc Instagram, no tinc ninguna xarxa social més que YouTube, així que si me vols seguir per aquí, per estar atent a les meves futures publicacions, pues anima't a seguir-me. Bueno, i moltes gràcies per arribar fins aquí i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!